Estem amb Bernat Ros, l'MVP avui del Joan Martorell. Una pena perquè després de dues pròrrogues doncs, es queda aquell sabor de boca agradolç, no?, d'haver-ho tingut. Però bueno, és així, no?, el bàsquet, al final. No, a veure, sí, hem tingut molts moments per guanyar el partit, sobretot els primers 32 minuts estàvem més 15 i sí que podríem fer molta autocrítica, però jo penso que ara no és el moment. Ens ho hem passat, l'important és que ens hem passat molt bé a la Copa, hem tingut grans experiències junts i a més dels 12 que som, 9 som de primer any. L'any que ve... Llàstima pels 3 que no, però els 9 que som del primer any, l'any que ve podrem tornar i disfrutar-la un altre cop. Sí, totalment. Com ara deies, com heu viscut aquesta experiència al col·le, no?, amb tota la gent, amb tots els profes? No, molt bé. En comparació, me'n recordo, amb el partit de Serroca, ara hi havia molt més ambient, molta més gent. Això vol dir que al col·le cada cop s'ha anat afegint més gent i ens hem passat molt bé. Això frustra molt, no, aquesta derrota, sobretot per com ha sigut. 2 pròrrogues, que ho teníem un avantatge molt gran, però bueno, ens hem passat molt bé, que jo crec que és el més important. Sí, totalment. Doncs res, Bernat, us donem les gràcies. Ja ens has dit que l'any que ve repetireu segur, no? Sí, home, si és per il·lusió, vamos, segur. Doncs res, aquí us esperarem perquè també, doncs, evidentment, sou més que benvinguts amb aquest gran paper que heu fet d'aquesta primera edició, quedant-vos a les portes de les semifinals, que sembla fàcil però no ho és. No ho és, això. Vull dir, ja... És veritat que en el sorteig no som l'equip que més sort té, hem tingut molts partits molt ajustats i molt difícils i ens ho hem passat molt bé i era probable que algun partit caigués creu i en aquest ha caigut. Doncs res, felicitats pel partit, una llàstima, ens veiem l'any vinent. Sí.